Sí, com tothom. Fumar, beure, però sense excessos. I la llibreta? Tinc tantes coses al cap que a vegades se m'oblida. Doncs sí, fa un temps que em va donar per apuntar-me les coses importants. No per mi, Ho feia pels altres. Ja sap que tenen la mania que se m'obliden les coses. I tenia apuntat noms, dates, adreces i com m'havia de comportar en certes ocasions. I la veritat és que va anar bastant bé. Cada 10 segons expressa el teu plaer a través del gemec. Cada 2 minuts fes un comentari agradable. T'estimo. Primera trucada. No és suficientment rellevant. No contestis. Alerta. Portes mitjons? Porto mitjons, sí. Treu-te'ls dissimuladament. No t'oblidis de gemegar. Segona trucada. Pot ser important. Agafa'l. Sí? Hola, Robert. Mira, et truco per dir-te que aquest matí ha mort la tia Mercè. S'ha mort la tia Mercè. Ha sigut una desgràcia. Buscar qui era la tia Mercè. Al parc infantil i... Tieta àvia, parentesc llunyà, reacció de dol continguda. Vaja, quina llàstima. L'enterrament serà demà a les 11 i mitja. Ens veiem demà, Robert. Una abraçada. Vale. Una abraçada. Adéu. Tot anava bé. Tornava a tenir una vida normal. I un dia, passejant per un jardí... Sí, exacte, aquest jardí. Tenen vostès un jardí molt maco, Doncs, precisament, el dia que m'havien donat permís per sortir i anar a l'enterro, passejant per un jardí... Sí, exacte, aquest jardí. Tenen un jardí molt maco, Doncs, el cas és que aquell dia em van deixar sortir... Tu, ven aquí. Ven aquí. En cas de trobar-se amb un desequilibrat mental, intentar evitar qualsevol contacte. Venga aquí. Si no fos possible, mostrar-se segur i intentar tranquil·litzar-lo. ¿Los ha visto? Sí. ¿Cuántos eran? 3. Tres. Pero tranquilo, que uno era muy bajito. Quizás un enano o un niño gordo. Ese es el peor. Y venían hacia aquí. No, iban hacia allá. Se creen muy listos. ¿Tú te crees que van hacia allá? Pero luego me los encuentro yo aquí. No se puede usted marchar. Nos han visto juntos. Es peligroso que ella esté conmigo. Todo empezó con Antonio Russo y ese contacto suyo de la antigua estación Mir. ¿Qué? ¿Qué tiene usted ahí? Nada. ¿Cómo que nada? Déjame ver. No, esto es un diario donde anoto mis cosas. Mentiroso. Tú apuntas aquí todos mis movimientos. Tú eres uno de ellos. No, señor, que yo soy más de usted que de cualquiera, Y dile a Antonio Russo que no me cogerá vivo nunca. ¡Nunca! ¡Nunca! Aquell va ser l'últim dia que vaig veure la llibreta. A veure, quina merda de lloc és aquest, en qui deixen entrar bojos? I per culpa d'aquell sonat, els petits lapsos van tornar a la meva vida. Josep, marica, on t'amagues? Què t'expliques? Doncs aquí, Robert, aguantant el cop, Ai, sí, és veritat. Jo, de fet, estic destrossat. Ens ha agafat a tots per sorpresa. Quina tragèdia. Germans, germanes, ens trobem aquí reunits per acomiadar la tieta Mercè. La Mercè Ripoll ens ha deixat.
Però no és un adeu trist, és un comiat de joia i esperança, perquè finalment es retroba amb el Senyor. La Mercè se'n va al costat d'en Siso, Josep, el seu marit, aquí. de tota la vida. José! Estaria content... Que me n'he oblidat, que em sap molt de greu, T'acompanyo en el sentiment. Estaria contenta de veure-us a tots aquí les cares avui. Psst! Josep! Abans de començar, fem un moment de... Bravo! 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 Va, una cançoneta i mos n'anem. Anem. Una cançoneta i mos n'anem. Anem. La veritat és que des que he perdut la llibreta la cosa s'ha agreujat. Em despisto molt més que abans de tenir-la. M'he de treure el morro de la llibreta perquè he arribat a perdre el cap. Miri, jo ja sé que a tothom li deu dir el mateix, però en el meu cas és veritat. No sé què hi faig aquí. Estic perfectament bé. Escolta tu, maleducat, va sobres, que l'he cridat jo. Ja es nota que no has anat a una escola de pago, Però que no m'has sentit? Tranquil, home, que hi quedem tots. Tu el que ets és un comunista de merda. Putos bolxevics. Sí, Robert, el doctor Ferrer m'ha dit que no podrem tenir fills. sí, sempre se'n van els millors. Compte, porra. A veure què trobem... Mira, això no ho necessito, però està d'oferta. Això li encantarà al meu fill. I per aquí... Sí, és important no descuidar l'higiene. Hola, bona tarda. Té la targeta client? Sí, tingui. Molt bé, doncs avui hi ha una oferta de 10 punts. Que bé, fantàstic. Que accepten targeta? Home, són 300 metres quadrats de supermercat, hi ha 50 persones treballant, seria molt ridícul que no acceptéssim targeta. Clar, és veritat, quins acudits. En fi. Quantes coses m'emporto a casa. Estic molt content d'aquest supermercat. Tornaré a fer-hi la compra. Apa, passeu bé. Passeu bé.